En aquest escenari improvisat a l'aparcament de l'Arxiu de Torelló, Guillem Albà presentava divendres l'espectacle Ma Solitud. Ho feia en el marc de la 26a edició del Festus, el festival d'arts de carrer que durant tot el cap de setmana s'ha desplegat als carrers de Torelló. La de Guillem Albà era la gran aposta de l'edició i no va decepcionar. En el paper de director i intèrpret amb aquest espectacle, Albà torna a les seves arrels, un format minimalista i amb titelles on tot el que li cal surt d'una maleta vella. Ma Solitud era un espectacle que tenia ganes de fer sense paraules, fent servir els titelles, que és una tècnica que a poc havien fet servir, però volia com més, no? Com posar-m'hi molt més. A veure què passa si manipulo titelles. I tot de reptes que m'havia posat, no? Com tenir la gent molt a propet, però una energia molt més tranquil·let, perquè he fet coses molt com sis músics, amb tal, com molt, amb molta energia, i venia a gust com fer més petit a veure què passava. I una duració diferent, de 25 minuts, per provar això, que no sempre hagi durat el de sempre, no? Pues com un capítol de Netflix, 25 minuts. A pocs metres eren els Flying Pygmies, una nova companyia d'arrel osonenca qui estrenàvem. Ho feien a la Plaça Nova i amb l'espectacle Endangered. Marta R., Jordi Momany, Gabriela Fernández i Maria Vilà assumien l'espectacularitat del circ mentre Galdric Plana explicava una història sobre un descobridor d'unes bèsties que es creien extingides. L'espectacle Endangered és un espectacle que barreja les disciplines del circ del trapezi mini volant / amb la comèdia més física, més teatral. I agafant aquestes dues disciplines, el que fem és explicar una història, és l'aventura de com l'humà coneix a unes bèsties al mig d'un espai més o menys selvàtic i com es descobreixen els uns als altres, i és una mica una alegoria de com l'humà s'ha anat relacionant amb la natura i les conseqüències d'aquest encontre. Els jardins de Can Parrella van ser escenari dels Hatchie and the Curlies, una banda de jazz emergent que va presentar el seu projecte per primer cop a Torelló. La nit de divendres va continuar als jardins de Can Parrella amb una altra estrena, Simona, de Serendipia Produccions, un monòleg protagonitzat per l'actriu Gemma Castell. El cap de setmana va completar-se amb altres propostes com les d'Arnau Viols i l'Escola Municipal de Música de Torelló, que van desplegar-se als jardins de l'Espona.